Estem amb tu, amb la teva empresa. Amb qui si no? Ens motiva que tinguis èxit i que el teu negoci vagi bé. Ens esforcem en treballar en allò que és important, amb dedicació, amb tenacitat. Parlem el teu llenguatge perquè treballem junts. Aconseguim que el teu entorn també treballi per tu. El banc, els proveïdors, els teus col·laboradors. Així tardem menys en assolir objectius. És el que vols, no? A la teva empresa, al nostre despatx, per Skype, per e-mail, per WhatsApp, com et vagi bé. El que és important és que les coses surtin bé, que notis la diferència. Estem segurs del que fem perquè ens estudiem totes les feines com si fossin la primera. Treballem amb seguretat, amb professionals que t'acompanyen en les decisions, les fàcils i les difícils. Hem après molt d'empreses que, com la teva, lluiten pels seus objectius. Compartim el que aprenem treballant per les empreses, perquè tinguis el que vols i el que la teva empresa necessita. No sabíem on anar. Ara tenim un camí clar i ben definit. Sempre ens havíem pensat que ho fèiem tot bé, fins que la realitat ens va demostrar el contrari. Abans no es prenien decisions encertades, ara sí. Costa molt arribar a tot, m'ho heu fet més fàcil.